Bueno, hem vingut a la Junta d'Accionistes de CaixaBank, dins de la campanya CaixaBank sense armes, per a denunciar les seves inversions, en aquest cas en armament. Tenim participacions accionarials de 14 empreses militars. Han donat crèdits a empreses que fabricaven armes que s'utilitzen en les guerres d'avui en dia. I, per una altra banda, també venim a denunciar que CaixaBank ofereix als seus clients fons d'inversió que tenen empreses d'armes dins de la seva llista d'empreses en les que inverteixen. Participo en aquesta assemblea en representació de la campanya CaixaBank sense armes, que és promoguda pel Centre d'Estudis per la Pau, Josep Manel de l'As, de Justícia i Pau, l'Observatori del Deute en la Globalització i CETEM. Senyor Fainé, sembla que la seva normativa o bé no és aplicada amb diligència o bé és totalment insuficient. Digue'ns, quants recursos destina CaixaBank a dia d'avui a finançar, sigui de la manera que sigui, a empreses d'armament? Té CaixaBank una doble moral en quant a l'aplicació dels seus principis? O és que l'ànima de la Caixa accepta fer negocis amb armes? Des de la campanya CaixaBank sense armes els demanem que cancel·lin totes les seves inversions en armes, perquè si no ho fan, vostès, CaixaBank, seran corresponsables d'una part de la violència armada que cada any mata, mutila i destrossa la vida de centenars de milers de persones. Gràcies per la seva atenció. No estic facultat per comentar relacions concretes, en aquest cas de crèdit o d'emissions de bons d'aquestes empreses que en aquests moments no em costen i que no conec i que encara que fos així doncs no ho sabria. Per explicar davant de la Junta d'Accionistes les inversions que fa la Caixa en empreses transnacionals que vulneren sistemàticament els drets humans a països empobrits i també ara a l'estat espanyol i a la resta del món. La Caixa té una ànima amb la seva obra social que s'hi veu tacada contínuament per la forma de fer negocis que té CaixaBank, al participar com a accionista de referència en diverses companyies catalanes, espanyoles i estrangeres que vulneren els drets humans de forma sistemàtica, tal com diferents relators de Nacions Unides han informat. Perquè mentre vostès estaven negociant la fusió amb Unión Fenosa, al departament de San Marcos a Guatemala van ser assassinades 8 persones que lluitaven per defensar els drets de la seva població. Aquelles persones estaven fent campanya de denúncia sobre els abusos i mal servei que Fenosa oferia a la zona. Però també parlarem de Telefònica i les seves vulneracions dels drets laborals, parlarem de Repsol i la contaminació a diverses zones del planeta, o d'Agbar i els contractes que té de subministre d'aigua que podríem dir que no compleixen la legalitat. Digui'ns, senyor president, i reflexionin vostès, membres del Consell d'Administració i senyores i senyors accionistes. Tot val per fer diners? Miri, el que has posat és tan delicat que aquestes referències indirectes i una miqueta viscoses i que s'apropen no tenen sentit i per suposat no nosaltres, però estic segur perquè conec que l'empresa Gas Naturales està a la seva entera disposició tant temps com faci falta per explicar-li a vostè quina és l'actuació de Gas Natural en els temes de drets humans i no tornem a deixar entreveure, o almenys així ho he vist, responsabilitats de qualsevol mena o de qualsevol tipus que estan molt lluny de la realitat. No només volem denunciar les inversions en la indústria de l'armament, sinó que també volem denunciar la política de la Caixa enfront als desnonaments i la seva criminalització de la protesta, amb un procediment judicial de persecució a activistes d'ecologistes en acció per penjar 3 pancartes a la façana dels edificis o de la seu de la Caixa. Els 20 participants identificats per desplegar aquestes pancartes han estat acusats per CaixaBank per violació d'establiment obert al públic, malgrat que mai van arribar a entrar a l'interior de l'establiment. La Fiscalia demana penes de 8 mesos de presó i 8 mesos de multa a raó de 10 euros diaris. Què pretenen amb aquestes accions legals totalment desproporcionades? Són clarament la part beneficiada d'aquesta crisi i estan fent pagar els seus accessos a la ciutadania. També pretenen que ens queixem? Seguim insistint en presentar-se a la banda pública amb la seva obra social mentre oculta la veritable naturalesa dels seus negocis? I aquest banc, com la resta del sector financer, té la seva part de responsabilitat en l'endeutament del sector públic espanyol. A finals del 2012, sense anar més lluny, CaixaBank va comprar al Banc de València per €4.500 milions
sumaven als 1.000 que l'entitat comprada ja havia rebut anteriorment. Des dels moviments que treballen per la cultura de la pau i per la justícia social, els llancem el repte de que facin realitat tota la retòrica de la responsabilitat social a la que ja ens tenen massa acostumats. Evidentment que tots nosaltres tenim una part de responsabilitat en aquesta crisi, però ens equivocaríem si construïm la responsabilitat exclusivament sobre una part del sistema econòmic general, sobre una part de la ciutadania, sobre algun tipus d'empreses, perquè és amb aquestes simplificacions en les que mai arribarem a un anàlisi profund de les causes reals i, per tant, de la construcció de la solució.